¿Quieres hacer publicidad en Sant Andreu Televisión? Ahora es fácil, contacta con nosotros en el 689-04-2883 y nosotros nos encargaremos de todo. Si has visto este anuncio, es que nuestra publicidad es efectiva, ¿no crees? El passat dia 2 d'octubre, a les instal·lacions de Can Salvi, es va dur a terme la 13a edició dels Premis de l'Esport Local. Premis que fan un reconeixement als millors esportistes de la temporada anterior, també a l'entitat que més ha col·laborat amb l'esport local i, com no, al millor equip de la temporada. La pista habilitada per l'entrega de premis va ser plena de gom a gom. Això és una prova que l'esport a Sant Andreu de la Barca gaudeix de bona salut i, sobretot, que les entitats i esportistes nominats van tenir molts seguidors. Juan Pablo Beas, cap de comunicació de l'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca, va fer de mestre de cerimònies durant més d'una hora, presentant els nominats amb el suport d'un vídeo que es va produir per aquest acte, en el que cada nominat exposava el seu esport a tot el públic i al final es presentava. Em dic Jaume Moreno i pertanyo al Motoclub Sant Andreu de la Barca. Pràcticament la totalitat de regidors del govern municipal, així com també la presència del senyor Jordi Albert, regidor d'Esquerra Republicana, van voler assistir a l'acte i van ser els encarregats de fer entrega dels trofeus commemoratius a tots els nominats en aquesta 13a edició. El missatge inicial va anar a càrrec del president del patronat municipal, el senyor Juan Sánchez. Bona nit. Buenas noches. Bienvenido a la 13a edició de los Premios del Deporte Local. Sant Andreu cuenta con más de 1.400 deportistas federados, repartidos en 17 disciplinas. Sin duda es una excelente referencia de la importancia y representación que tiene el deporte en nuestra ciudad. Referències als èxits de l'esport d'èlit a nivell nacional també van ser presents a les paraules de Juan Pablo Beas, paraules sobretot per donar ànim i que serveixin als èxits esmentats com a mirall de referència a les noves generacions esportives que van creixent a Sant Andreu de la Barca. L'any passat narràvem els èxits de l'Olimpiada de Pequín, d'una Copa Davis que vam guanyar i que tornarem a guanyar, dels èxits del ciclisme o del futbol. Per sort, aquest any continuem en un lloc preferent a nivell mundial, campions d'Europa de bàsquet, de futbol, l'or de Marta Domínguez al Mundial d'Atletisme, plata als Mundials de Natació de Waterpolo, la Copa Davis. Els èxits dels esports d'èlit donen un impuls molt important a l'esport de base i esperem que els fruits i els èxits continuïn en benefici de tots el que conformem l'esport base. En total van ser 37 nominats entre femení i masculí, així com infantil i absolut, també 5 entitats per col·laborar amb l'esport local i 2 equips. El club de bàsquet va rebre una placa commemorativa pel seu 25è aniversari. 25 anys fent bàsquet i creant esport es van reconèixer en aquest acte. Veient la quantitat de gent present a l'acte i l'evolució de l'esport, l'alcalde, el senyor Enric Llorca, va reconèixer que a Sant Andreu de la Barca l'esport és un eix fonamental per al desenvolupament de la nostra ciutat. Gràcies per fer gran aquesta nit de l'esport que vivim a Sant Andreu de la Barca. Fa goig veure la nostra gent de l'esport que torna a deixar clara la bona salut que viu el moviment esportiu a la nostra població. També va fer menció als èxits que s'han aconseguit per als clubs i esportistes durant la temporada passada. Felicitats, perquè ha estat una bona temporada esportiva en Sant Andreu de la Barca amb molts èxits en diversos esports. El futbol ha viscut bons moments, amb l'ascens, per exemple, d'un equip infantil i la promoció de l'equip amateur. Però ha estat un bon any també pel món de les dues rodes amb el descens que es fa a la nostra ciutat o pels esportistes del karate kodudo o d'arts, pel tennis, pels taekwondo, a l'atletisme o el patinatge. Referència obligada en una nit d'esport a la construcció del nou complex esportiu que ja ha començat, ubicat a l'antic camp de futbol i que en uns mesos veurà l'any. Continuarem impulsant la construcció de noves infraestructures com és la piscina coberta que aquests dies ja ha començat el seu inici i que espero
que amb un temps raonable puguem gaudir d'ella. Andrés Vivó, esportista ja consagrat en l'èlit internacional, va acompanyar a Juan Pablo Beas en la recta final de l'acte. Va ser l'encarregat de llegir el nom dels premiats. Moltes gràcies, bona nit, per estar amb nosaltres. Bona nit, moltes gràcies a vosaltres. Què et sembla una nit de l'esport com aquesta que vivim aquí a Sant Andreu? Fa por. Molta gent, molta gent. Molta gent, a més, esportistes que podem veure els vídeos que tenen una projecció important, oi? Jo et volia preguntar una cosa que tothom pensa, no?, entorn a la gimnàstica. És un dels esports més durs que hi ha? Bueno, en quant a hores d'entrenament, dedicació, lesions, sacrifici, tot això, doncs es podria dir que sí. Després de la presentació dels nominats, va arribar l'hora més esperada per tothom, desvelar els guanyadors de la 13a edició dels Premis de l'Esport Local. La entitat guanyadora per la seva col·laboració amb l'esport local és... Ara sí que hi ha tensió, eh? Club de bàsquet. Club de bàsquet Sant Andreu, guanyador de la millor entitat que ha promocionat l'esport. El millor esport col·lectiu, el millor club, el millor equip d'aquesta temporada és... El club de hoquei. La millor esportista infantil femenina d'aquesta 13a edició dels Premis de l'Esport Local és... Carla Cueto. Carla Cueto, del Club de Tenis Sant Andreu, es proclama millor esportista femenina de la temporada 2008-2009. Millor esportista infantil masculí és... Daniel Peche. Daniel Peche guanya del Motoclub Sant Andreu el millor esportista masculí infantil i demostra que teniu una oïda molt afilada aquí davant. Vinga, un fort aplaudiment per ell. Millor esportista absolut femení. La guanyadora és... Isi Chaparro. Isi Chaparro, del Club Esportiu de Darts de Sant Andreu de la Barca, que ha assolit grans premis aquesta temporada, ha fet una temporada magnífica. Millor esportista femenina de l'any. Vinga, un fort aplaudiment. Millor esportista absolut masculí. Nosaltres ja ho sabem. I és? El Jaume Moreno, del Motoclub. Jaume Moreno, Motoclub Sant Andreu, guanyador. Millor esportista masculí absolut. Aquí tenim els guardonats d'aquesta nit de l'esport local. Vinga, un fort aplaudiment per ells, ja sé que... Són molts premis i molts aplaudiments, però home, vosaltres que sou esportistes, això ho entenc sense problemes. Fem la fotografia amb tots els guardonats, tots són guanyadors. Just abans d'acabar, es va fer un sorteig per un cap de setmana a Palma de Mallorca. L'encarregada de treure el guanyador de l'urna va ser Mar Montoliu Castro i va recaure... Carles García Lara. Vale? Gràcies, bona nit i fins l'any que ve. Bon esport a tothom. Tretzena edició dels Premis de l'Esport Local.